Hola, bon dia. Welcome to Pallars Jussà. Bé, nosaltres reiterem el que... En primer lloc, donar les gràcies al Consell Comarcal. Per nosaltres és un premi poder estar aquí presentant aquesta activitat. En Josep i jo som només uns humils representants de tota la gent que treballa darrere nostra. Ens agradaria donar les gràcies perquè quan et donen un premi sempre les has de donar. Primer donar les gràcies al Consell Comarcal per deixar-nos estar aquí i per poder presentar això i després evidentment a tot aquest equip que crec que ens diferenciem de tots aquests projectes que s'estan presentant fins ara, no per la nostra història perquè és petiteta, sinó perquè nosaltres treballem amb un voluntariat, és a dir, no som professionals i tota la feina que estem duent a terme la duem a terme gràcies a que hi ha una gent darrere nostra que voluntàriament i desinteressadament ho porta a terme. Això s'ha de tenir molt en compte perquè quan ara començarem les diapositives i començarem a presentar la petita història i l'itinerari que ha fet el Vine al Pallars Viu al Jussà va començar amb el seu inici el 2011-2012. L'Associació de Cases de Turisme Rural tenia la inquietud de donar un valor afegit en els allotjaments i va contactar amb els amics del senderisme per tal de donar aquest valor a través d'unes sortides. Això no va tenir massa acceptació, no entrarem massa en detalls pel motiu, però en el 2012 va haver-hi un canvi de junta en l'associació i seguint aquesta i continuant amb aquesta inquietud va néixer l'activitat aquesta de Vine al Pallars Viu al Jussà. Aquesta era una aposta pel territori amb una nova fórmula que fins al moment no s'havia treballat i que vàrem creure que era molt important de potenciar. El 2013 els resultats varen ser positius dintre de les nostres expectatives i vàrem contactar amb l'Associació de Professionals de l'Àmbit Turístic del Pallars Jussà, el que consideraven que donava una embranzida molt important, donat que donava cabuda a tots els professionals de l'àmbit turístic de la comarca. Els resultats del 2014, després us els presentarà el Josep, que és el president de l'Associació de Professionals de l'Àmbit Turístic del Pallars Jussà, i veureu com que realment el nostre projecte té una gràfica ascendent bastant important. El 2015 continuem i apostem per una nova imatge. El missatge que donem és el mateix, és a dir, vine al Pallars i viu al Jussà. Creem una imatge una mica més moderna, continuem apostant pel senderisme i posem en valor les experiències i posem en valor també a través de la col·laboració amb l'agència de viatges els paquets turístics. Quins han estat i són, i crec que seran, els objectius d'aquesta activitat? Doncs fer del nostre territori un destí turístic d'èxit. Fins a fa poc temps, crec que ara s'està aconseguint, la comarca del Pallars Jussà ha estat una comarca de pas, és a dir, érem la comarca que donava pas a l'entrada a la Vall d'Aran, donava entrada a les visites del Parc Nacional, donava entrada a la Vall de Boí pel tema del romànic, però a Pallars Jussà costava, era difícil que la gent s'aturés. En aquest cas pensem que estem en el camí. Després, un altre objectiu és de crear aliances entre les empreses del sector. Per aquest motiu ens vàrem ajuntar i el resultat ha estat molt bo. I desestacionalitzar l'afluència de visitants. Això, totes les ponències que s'han presentat fins ara és una de les seves lluites. Hem d'aconseguir desestabilitzar aquesta afluència. Com aconseguim aquests objectius? Els aconseguim a través d'una part potenciar el senderisme al territori i l'altra és potenciar la mobilitat sostenible entre tot el territori. Per això hem aconseguit, a través del senderisme, 29 allotjaments que s'han adherit a la campanya
10 de turisme rural, 3 hostals, 8 hotels, 3 apartaments, un refugi, 2 albergs, una fonda i un càmping. Veureu que hi ha una diversitat important. Com funciona el tema del senderisme? Doncs nosaltres vàrem creure que els allotjaments eren la base per fer aquesta xarxa, és a dir, per iniciar aquesta xarxa de coneixement de comarca. Funciona de tal manera que el visitant ve a l'allotjament i l'allotjament li dona la possibilitat de conèixer aquest territori en el qual ha arribat a través d'unes sortides amb un guia, totalment gratuïtes, és a dir, no és caminar per caminar, sinó que és vens, la coneixes, camines i gratuïtament tindràs un guia que t'interpretarà tot el territori. Aquesta és la part de l'allotjament i la part del senderisme. Com aconseguim el tema de mobilitat? Doncs la part de mobilitat l'aconseguim entre una relació de totes les empreses que s'adhereixen de tots els àmbits turístics. Aquesta relació la formalitzem o la posem a la pràctica amb un tiquet, que li diem un tiquet promocional, digueu-li, doncs podríem dir-li de molts noms, però és el que se li dona a aquest turista que ve i que s'allotja. Sempre penseu que la xarxa, és a dir, comença a través de l'allotjament, perquè potenciem aquest allotjament perquè entenem que quan arriba doncs és el que nosaltres li oferim. Aquestes empreses se dona aquest tiquet i aleshores hi ha aquestes empreses que ofereixen uns serveis especials per aquesta activitat. El potencial senderisme el potenciem amb el guiatge i creem 20 recorreguts amb 60 sortides que les repartim en un calendari que comença per Setmana Santa. L'any 2014 va començar la Setmana Santa. Voldríem que comencés a principis d'any i que tingués el recorregut tots els 12 mesos. De fet, el 2014 va començar a l'abril, però ha acabat al gener i encara hem fet una activitat de raquetes al febrer i al març. 60 sortides i aquestes sortides tenen 3 nivells diferents, un nivell baix, un nivell mig i un nivell alt. Després del senderisme, creiem que els allotjaments necessitaven oferir, és a dir, donar en paper tota aquesta informació. Llavors creem un calendari de sortides. En aquest calendari es diu tots els dies que l'establiment pot oferir amb els seus allotjats les activitats, els diferents nivells, i després d'això també li oferim i li donem a l'allotjament una fitxa de tècnica de cada sortida. En aquesta fitxa es diu què és el que farem, quin és el temps de durada, els dies que es fan, el nivell de dificultat, i a més d'això es crea també un fulletó. Aquest fulletó té dues funcions, vull dir, la funció és la informació en quan el client ha arribat a casa i li dones la informació de tots els allotjaments, que evidentment ell quan ha arribat i s'ha allotjat ja l'ha tinguda, però té l'altra part, que és l'altra part és la on potenciem la mobilitat, és a dir, nosaltres donem la informació a la persona que està allotjada a tots aquests llocs que pot gaudir d'aquest tiquet que se li dona. Llavors aquí hi ha les empreses que estan adherides, que ofereixen les activitats dins de l'apartat de gastronomia, activitat, lúdiques, culturals, i juntament amb un mapa, que és el que està al centre, on tenim la situació de cada empresa que està adherida a la campanya. A més d'això, se li dona també a l'establiment, perquè ho pugui oferir també, un dossier d'activitats en què s'explica les característiques de cada activitat que s'ofereix. Si vol anar a visitar un castell, quin és l'horari de visites, on està i quin és el preu que li costa l'entrada. I si volen anar a veure un celler o tot el que vulgui visitar. A partir d'aquí tenim tots uns resultats que ara us els explicarà el Josep, perquè com que treballem en equip, doncs una de les coses és aquesta. En Josep us explica els resultats i us explica una mica quin és el calendari pels 2015. Bon dia a tothom. Merci per haver vingut. La veritat que
veure aquesta sala avui fa goi. Veiem que allò que nosaltres ja pensem fa dies que al Pallars Jussà algo ja està passant, veiem que és veritat, no? Però bueno, no m'enrotllaré perquè si no no tindrem temps, que ja anem pels resultats. També us demano disculpes una mica per la presentació. Vam creure ja dient, ficar la nova lletra de la nova campanya i al ficar-la aquí es veu tot desquadrat, vull dir, us demanem disculpes. Com veieu, el 2013 hi havia 17 empreses, col·laboradors, 15 itineraris, 65 sortides es van fer, 140 participants en 2 mesos i mig. El 2014 són 34, 20 itineraris, 60 sortides, 337 participants. Tot això dividit en 8 mesos i mig, és a dir, ja no han fet la temporada alta, han fet tot l'any. Perquè veieu que la cosa ha pujat, hem doblat, però bueno, costa fora de temporada treure la gent. Els tíquets han sigut un potencial bastant fort a la campanya. Aquí podeu veure que tenim 297 persones comptabilitzades, que això serien dels 40 empreses aquestes que hi ha al folletó, però teniu en compte que només tenim els resultats de 24, és a dir, que podríem anar a parlar sobre 3.700, 3.800 persones que han fet moure aquests tíquets al Pallars Jussà el 2014. La repercussió econòmica d'això, com podeu veure, és bastant humil perquè podria ser bastant més grossa segurament, però bueno, el senderisme ha portat això, unes 377 persones, 23.000 euros, els tíquets uns 197.000 euros i en total de la repercussió comptabilitzem uns 220.000 euros, perquè us feu una idea. Dels resultats aquests del 2014 heu de comptar que, clar, aquí tot el matí parlem de milions d'euros i nosaltres ho hem fet amb 8.240 euros. Volem dir, no s'acaba tot remenant milions, amb poca cosa podem fer coses i més si penquem, no? I aquesta és la idea. Capital privat 80%, capital públic el 20%. Bueno, el 2015 penso que el doblaran, apostaran per nosaltres, doncs ja està bé. Euro per capital, per cada euro que m'ha invertit ha repercutit 26,80 euros, quasi 27 euros. Bueno, està força bé. Una mica la difusió digital que han fet, han portat la pàgina web, que l'han portat nosaltres mateixos, les xarxes socials, hem col·laborat amb xarxes socials del Consell Comarcal, Mandongo, al teu gust, Catalunya Experience, a la Lleida. Ens hagués agradat que hagués sigut més, però bueno, a poc a poc anirem treballant. La col·laboració, tots els ajuntaments i estaments públics que han col·laborat poc o molt en la campanya, són bona gent. 2015. El 2015 el plantegem amb dues branques. Una, la que seria el senderisme, experiències i paquets turístics, i l'altra és renovació d'imatge i de tots els documents. Una mica el que seria el senderisme guiat com la millor manera de conèixer el nostre territori. Rebaixem una mica les sortides, perquè creiem que molta gent no està prou preparada per fer sortides i no tothom vol anar a caminar. I llavors capitalitzarem entre el senderisme i les experiències, com veureu. Mantenim els 20 recorreguts que tenim, 3 els renovem, els canviem, els 3 nivells igual, menys exigència física de cara a les rutes, i continuem reinvertint tots els externs, és a dir, tota aquella gent que està de segona residència, que va a una excursió que paga 10 euros, tot això es va reinvertint a la campanya, com aquest any. Les experiències les veiem com la millor fórmula per promocionar el nostre territori. Contacte amb els saber fer dels pallaresos. Us ho podria explicar de moltes maneres, però és allò de apostarem per tota aquella gent, tots aquells establiments, productors, artesans que estan col·laborant a la campanya, els subvencionarem amb un 25% més del descompte que estan fent, per tal que els coneguem més els productors, tots una mica, no? I una mica la idea és, jo què sé, algú d'aquí ha fet mai de pastor d'un ramat d'ovelles xisquetes? Heu vist popar un videll bru a 2 metres? Sabeu com es fa la ratafia? Heu baixat per barrancs verges del Pirineu, no aquests del Pallars Sobirà que estan massificats? Bueno, tot això ho trobareu al Jussà Experience, que ho sapigueu. Paquets turístics. Aquí
tot això està molt bé, tota la gent que vi ho segueix, però arriba el punt que tot això ho hem d'anar a vendre fora. I coneixent una mica la trajectòria de la Núria de Pirineu Emoció, doncs creiem que és l'aliança perfecta per anar a vendre tot això fora. I bueno, hem apostat per 5 paquets per empezar: interpretació de territori, observacions nocturnes, enoturisme, gastronomia, geologia i equitació. Tots aquests són potser temes que tenen molt valor dintre el Pallars Jussà, perquè interpretació de territori, podeu anar a veure un castell i acabar fent un joc de rol. El que és observacions nocturnes, com ja sabeu, fa poc vam tindre la denominació aquesta de Starlight, doncs és un bon d'allò. L'enoturisme, tenim els vins d'alçada, gran potencial, són els més alts del país. Geologia, sabeu que moltes petroleres ens visiten per el gran poder geològic que tenim a casa nostra, i l'equitació com un esport d'aventura més. Vine al Pallars. A dalt teniu el que és la imatge que hem fet servir fins ara, i a baix ja teniu la nova, que encara no l'han presentat, fa 10 dies que vam votar la que seria, i com veieu és força més moderna, inclueix una mica el mapa del Pallars Jussà per tal de reforçar aquest sentit que tenim els pallaresos. El Jussà, reforcem la potència de Jussà entrant a dintre el que és la comarca per tal d'atreure, i reforcem amb el blau la imatge aquesta d'aigua dels llacs que tenim, rius que ens travessen. Vull dir, la idea és aquesta. Nous documents que farem: a més de fer un folletó, farem un llibret aquest any per tal de fer moure tot el que són els turistes dins la nostra comarca, i un llibret d'allotjaments per tal d'anar a fires i poder-nos vendre millor. Vaig acabant, Ignasi? Perdona. Viu el Jussà. És una aposta definitiva cap al posicionament turístic del Pallars Jussà. Vull dir, a partir d'ara ja s'ha acabat de parlar allò, som una comarca de pas, s'ha acabat. Esforç econòmic i personal per donar a conèixer el nostre territori. La millor manera de vendre el nostre territori és conèixer-lo. Ens trobem molta gent que no coneix, jo què sé, Castell de Mur, que és un dels nostres emblemes, i un lobby empresarial envers l'administració, allotjaments, productors, equipaments, activitats lúdics, restaurants. És a dir, ens volem fer sentir i ens fem sentir cada dia més, i la mostra és que avui estem aquí. Retorn als orígens. En principi voldria donar les gràcies a la Conxita per deixar-me ficat això, perquè què vol dir això? Quilòmetre zero Pallarès, ara tothom no sap de què va. Des d'APAT, Pallars Jussà, com ja sabeu, fa dies que treballem amb l'aposta gastronòmica, ja fent jornades gastronòmiques d'esbolets, cuina de fira amb el teu gust, amb els productors, events gastronòmics com pot ser el dinar que tastareu avui, i arriba el punt que ens ajuntem amb la gent de la Xicoia, del Pallars Sobirà, i empecem a parlar i diem: molt bé, estem treballant molt tot el que són els productes de proximitat i no sé què, i no tenim cap segell de qualitat per mostrar això arreu del territori. Total, que és una manera de potenciar el que és el Jussà, que això ho traurem aviat, que tots els restaurants que vulguin adherir-s'hi podran adherir-s'hi, i que tots els productors que facin venda de proximitat ja estaran a dintre. Vull dir, sols caldrà demanar-ho, i és un avançament de lo que pot ser. Espero que, tot rodant amb això, amb el reequilibri del territori, la qualitat dels nostres aliments, tradició, la sostenibilitat, la proximitat i els productes aquests saludables. En definitiva, acabo. No busquem altra fi que donar a conèixer la gran riquesa i diversitat del Jussà. I res, que moltes gràcies per haver-nos escoltat i